Som-hi! Anem a fer un viatge en el temps, molt enrere, per conèixer els qui van ser, de fet, els primers cantautors de la història. Sí, les autèntiques estrelles del rock de l'edat mitjana. Preparem-nos per descobrir el món dels trobadors. A veure, pensem-hi, abans que existissin les llistes d'èxits, abans dels estadis plens de gent, qui tenia el poder de captivar el públic? Doncs la resposta no la trobarem en un festival de música, sinó a les corts i castells del segle XII, en un món de cavallers, de dames i sobretot de molta poesia. Bé, doncs anem al gra. Els nostres protagonistes són els trobadors, uns artistes que van ser absolutament revolucionaris. Van aparèixer a Occitània, el que avui seria el sud de França, i des d'allà van conquerir les corts de tota Europa, especialment, com veurem, les de Catalunya. El que van fer va ser trencador per a l'època. Per què? Perquè van ser els primers a fer servir una llengua romànica, l'occità, per a la poesia culta. Fins a aquell moment, la cultura s'escrivia en llatí, una llengua que gairebé ningú no entendia. Ells, en canvi, van decidir parlar la llengua del carrer i elevar-la a la categoria d'art. Exacte, eren artistes totals. No és que només escrivissin versos, és que també composien la música. I a més la interpretaven davant del públic. Anaven de cort en cort i la seva fama els precedia. Eren, vaja, les autèntiques celebritats del seu temps. I quin era el seu producte estrella? El seu gran hit? Què venien aquests artistes? Doncs veien una idea totalment nova, radicalment diferent, un nou concepte de l'amor. Es deia finamor, o amor cortés. I atenció, perquè no era un amor espontani, ni de bon tros. Era un joc, un art, amb unes regles molt estrictes. La dama, que normalment estava casada i era d'un rang social superior, era el centre de tot. I l'amant? L'amant havia de demostrar la seva vàlua a través de la devoció, la lleialtat i, sobretot, el patiment. De fet, el camí de l'amant era una autèntica escala que havia de pujar, esglaó a esglaó. Començava com un tímid admirador, alfanejador, i només a base de constància i de mèrits podia aspirar a arribar a ser druts, l'amant correspost. Era, podríem dir, una prova de foc constant. I aquí és on trobem la seva gran revolució. Perquè, mentre que en els poemes la dama era una figura quasi divina, poderosa, que tenia el control absolut, la realitat per a les dones de l'època era radicalment diferent. Tenien drets legals molt limitats i vivien sotmeses primer al pare i després al marit. El que van fer els trobadors va ser crear una ficció que elevava la dona a un pedestal on no havia estat mai. Però, alerta! Els trobadors no només cantaven a l'amor impossible. El seu repertori era molt més ampli i versàtil. Tenien cançons per a cada ocasió, gairebé com una llista de reproducció per a cada moment. Tenien dos grans gèneres. Per una banda, la cançó, que era la seva balada romàntica on explicaven tots els turments del fin amor. Però per l'altra tenien el sirventès, que era bàsicament el seu himne polític, la seva diss track medieval. El feien servir per a la propaganda, per atacar enemics o per criticar la moral del seu temps. Una autèntica arma. I no tots escrivien igual, N'hi havia que practicaven l'anomenat trobar clus, un estil deliberadament fosc, complex, gairebé un trencaclosques poètic només apte per a una elit. I d'altres preferien el trobar ric, un estil molt més ornamental, ple de paraules sonores, dissenyat per impressionar i demostrar el seu virtuosisme tècnic. I la llista no s'acaba aquí, Tenien el plany per plorar la mort d'algú important, l'alba, que descrivia la trista separació dels amants a la matinada, o fins i tot debats poètics on dos trobadors es picaven en vers. Eren uns autèntics professionals de l'espectacle, vaja. Molt bé, doncs ara veurem com tota aquesta tradició va trobar una segona casa i potser la més acollidora de totes, a Catalunya. Aquí, la poesia trobadoresca va viure una època daurada espectacular. Pensem que els reis de la corona d'Aragó, com Alfons el Cast, només van ser mecenes. És que ells mateixos eren trobadors, van convertir l'occità i aquesta poesia en la cultura oficial de la cort. En aquella època, ser poeta et donava un prestigi social enorme. Un dels grans noms catalans va ser Guillem de Berguedà. I aquest no era un artista professional, no. Era un senyor feudal molt conflictiu, que feia servir la poesia com una arma més en les seves guerres. Els seus sirventessos són atacs brutals, plens d'insults i sàtira, contra els seus enemics, pura pólvora. I com a contrapunt de Berguedà tenim a Cerveri de Girona. Ell sí que era un professional de cap a peus, va fer de la poesia el seu ofici i va estar al servei de la cort durant dècades. Sens dubte, va ser el trobador més productiu i amb més registres de tots. I la prova del seu talent és aclaparadora. De Cerveri de Girona se n'han conservat ni més ni menys que 119 poemes.
Una xifra extraordinària que ens demostra la seva immensa dedicació professional a aquest art. Però, és clar, tota edat d'or arriba al seu final. Anem a veure per què aquesta tradició cultural tan vibrant va començar a poc a apagar-se. Durant el segle XIV, el món feudal que havia vist néixer els trobadors va començar a trontollar, però el cop de gràcia definitiu va arribar a mitjans del segle XV, amb els nous corrents poètics que venien d'Itàlia. El Renaixement portava noves idees, noves formes, i el món estava canviant. Però el punt clau és aquest. Potser els trobadors van desaparèixer, però la seva invenció més gran, el finamor, va sobreviure. Les seves idees sobre l'amor romàntic han impregnat tota la cultura occidental, des de Petrarca fins a les cancions pop que escoltem avui en dia. I tot això ens porta a una pregunta final. Pensem en les pel·lícules, les sèries, les cançons d'avui. L'amant que pateix, la persona estimada posada en un pedestal. Fins a quin punt el nostre concepte modern de l'amor és encara una herència directa d'aquelles estrelles del rock medievals? És una bona reflexió per a la pròxima canció que escoltem.